Jesús s'aturà i manà que li portessin el cec. Quan va ser a prop li preguntà: «Què vols que faci per tu?» Aprenc a veure. No sé en què consisteix. Tot penetra en mi més a fons i no s'atura al lloc on solia tenir terme. Tinc un interior que no coneixia. Amb ulls encesos cal entrar dins la nit del misteri, perquè el secret, així com l'aire que bat als ulls, penetri fins al cor. Mira la pruna que la llum desgrana. Mira en el pruner la pruna. Mira en la pruna el pruner. Mira en la pruna la pruna. Mira la pruna. Mira l'astre suspès en l'òrbita suspesa. Mira l'encalç, el salt, l'impuls, el cingle. Mira el riu que s'atura als llavis de la pruna. Les aigües de l'estiu. Les aigües de l'hivern. Mira la pruna. Mira endins. Mira en la pruna els universos que s'allunyen. La pruna que s'allunya de la pruna. Mira la pruna dins la pruna. Mira els ulls que cauen i es perden dins la pruna. Mira el sílex, la sal, la pols, el sucre. Mira ençà de la pruna. Mira-hi enllà. Mireu l'objecte més senzill. Agafem, per exemple, una vella cadira. Sembla que no és res, però penseu en tot l'univers que ella comprèn. O bellesa tan antiga i tan nova. Tard us vaig estimar. I vet aquí que vos éreu dins de mi. I jo era fora de mi mateix, i jo cercava el de fora i em llançava. Colors, pintura. Salten electrons entre nivells, cascades de colors, pintura. Ja no natura morta, paisatge ni figura, pigments, fotons. De tan a prop que miro, oblido una de les dues belleses de les coses. Com pots conservar aquesta paleta sorprenent de colors quan les societats modernes, mestresses de la mort i l'artifici, han desnaturalitzat fins i tot els propis colors, els han tornat durs i inexorables, quan el color és pas, passadís, camí per anar més enllà de les formes visibles? I quan vinga aquella hora de temença, en què s'acluquin aquests ulls humans, obriu-me'n, Senyor, uns d'altres de més grans, per contemplar la vostra fase immensa, si ha amb l'amor una major naixença. Jesús s'aturà i manà que li portessin el cec. Quan va ser a prop li preguntà: «Què vols que faci per tu?» Ell respongué: «Senyor, feu que hi vegi».
Mirar és fixar la vista. No se ve sino lo que se tiene ahí adentro del ojo. Xiu-xiuets del vent, mentre abraça les fulles i el carrer. Veig alguna cosa de Déu cada moment, de cada hora de les 24. Veig tot temps, visió joiosa, aureolada amb llum d'eternitat.